Bona tarda. Incertesa en el Terrassa Futbol Club després de l'empresonament del seu president i propietari, l'empresari Xuma Peralta. El jutge, recordem-ho, decretava aquest dissabte el seu ingrés a presó de forma incondicional després de reconèixer que, en la seva etapa com a directiu d'Osasuna, havia pagat 400.000 euros al Betis per tal de pactar el resultat d'un partit. En Peralta, a la presó, la gestió del Terrassa ara és tota una incògnita, i mentre els jugadors del primer equip guanyen, però encara no han cobrat la nòmina endarrerida. Ho expliquem després de conèixer el sumari. Divendres va tenir lloc la 19a edició del sopar solidari de comissions obreres amb motiu del 8 de març. Segons un informe de la situació laboral, la dona cobra de mitjana uns 6.900 euros menys que un home. El Terrassa guanya 0 a 3 al Martinenc i es col·loca en zona de play-off per primer cop aquesta temporada. Els de David Pirri són quarts, amb 41 punts. La Masia Els Ballots ha acollit aquest diumenge les jornades de convivència. Més de 3.000 persones d'arreu de Catalunya s'han aplegat a Terrassa per celebrar el Dia d'Andalusia. El president i propietari del Terrassa Futbol Club, Xuma Peralta, porta ja 48 hores reclòs a la presó de Pamplona. El jutge que porta l'anomenat cas Osasuna decretava aquest dissabte presó incondicional sense fiança per l'empresari Navarrés i exdirectiu d'Osasuna. Des del Terrassa Futbol Club es rebia amb sorpresa la notícia. El jutge que investiga el cas Osasuna, Fermín Otamendi, ha decretat aquest dissabte presó incondicional sense fiança per al president del Terrassa Futbol Club, Xuma Peralta. L'empresari navarrès, de fet, ja ha ingressat a la presó de Pamplona. Acompanya per alta l'expresident de l'Osasuna, Miguel Archanco, tot i que aquest últim ha ingressat a presó sota una fiança de 500.000 euros. L'advocat de la Lliga de Futbol Professional havia sol·licitat aquestes mesures preventives per als dos dirigents. Els altres quatre imputats, entre ells l'expresident Patxi Izco, van ser posats en llibertat amb càrrecs divendres a última hora de la nit, tot i que hauran de compareixer cada 15 dies als jutjats. Peralta va declarar divendres davant el jutge Otamendi sobre el presumpte desviament d'almenys 2,4 milions d'euros del Club Navarrès i la comissió de presumptes delictes d'apropiació indeguda i falsedat documental. Des del club han rebut amb sorpresa la notícia i asseguren que tot el que coneixen ho saben a través dels mitjans de comunicació. Amb el Xumella ja fa dies eh, que no en parlem justament perquè una vegada entrada dins de tot aquest cas de, de, de judici ja no ni li permetien tenir aquesta comunicació. No? Sí que hem tingut comunicació amb gent del seu equip, no? com és Cristina, Cristina València o José Carrasquer, que era gent de la seva confiança de, de l'equip que venia aquí a liderar aquest nou projecte i sí que ens anaven intentant informar una miqueta de, de lo que anava succeint allà a Navarra, no? però sí que és veritat que amb els últims aconteixements a nosaltres també s'agafa una miqueta per sorpresa. No? Nosaltres sí que és veritat que dies enrere, com, com era ahir o, o abans d'ahir, sí que eh, demanaven que, que tinguéssim aquesta cautela per veure realment què passava, perquè no es podíem avançar els aconteixements, però que una vegada avui llegeixes o, o transamentes transaventes dels aconteixements finals, eh, doncs arriba aquesta preocupació i aquesta incertesa per veure què passarà en els propers dies. Afecta, afecta per el que diuen doncs, pues, malament, no? el que passa que nosaltres pues, com Junta Esportiva Social no? que, que, que estem aquí donant un cop de mà pues, intentaré que el club continuï igual i bueno, el, que, lo, lo que primer tenim que fer és eh, informar-nos bé del que ha passat allà a Navarra perquè home, estem una miqueta preocupats i, i ba, a menys jo, jo estic una miqueta fet pols. La notícia ha caigut com un gerro d'aigua freda als aficionats a Garencs. Aquesta mateixa tarda, els socis del Terrassa, que passejaven per l'Olímpic, mostraven la seva preocupació per l'actual situació del club. I és normal que estiguem preocupats, perquè ara estem fent una cosa i l'altra. Ara tot depèn del soci i l'aficionat. No ve clar, però bueno, de tota manera, jo crec que quedarà amb aigua de borrajas. Si és un ladró, tu, si és un ladrón, allà, tot a dintre, tot, Sí, sí, una miqueta preocupat per la terrassa. No per ells, no. És es que donen vent. Les mesures preses pel jutge poden ser recorregudes davant l'Audiència Provincial de Navarra i també és possible presentar un recurs de reforma davant del jutge Otamendi. I mentre no se sàpiga qui es fa càrrec de la societat anònima esportiva, l'altra part afectada és la plantilla. Els jugadors i el cos tècnic no cobren i no saben quan els pagaran, ja que ara mateix hi ha un buit de poder amb el president a la presó. Evidentment que tota aquesta situació supera a la plantilla garenca que demanen una solució immediata. El missatge del tècnic del Terrassa, David Pirri, era molt clar quan va finalitzar ahir el partit al municipal de Guinardó contra el Martinenc i que va acabar amb victòria dels agarencs per 0 a 3. A ver qué ocurre, si sí, sí, hay una solución pronto para tema económico, lo más importante de los jugadores, gente con, con necesidad, gente de fuera, y necesitamos una solución ya, inmediata, porque no podemos estar en esta situación. Ellos ya han cumplido ahí, ¿y cómo han cumplido? Necesitamos respuestas, me da igual de qué estamento, de qué de dónde venga, pero necesitamos respuestas y soluciones ya, tan, tan, tan rápido como la solución que ha habido este juicio. ¿no?... Hay otros juicios que duran un montón y este que casualidad que dura tan poco. ¿no? Bueno, pues, pues queremos soluciones lo más pronto posible, pues muchísimo mejor para la tranquilidad de, de los jugadores. Parece mentira, ¿no? Que cuando peores noticias tenemos, más difícil lo tenemos, pues la gente se une más, nos unimos más y, y, y ya prácticamente no somos un equipo, somos un grupo de amigos. ...que nos gusta este deporte, nos gusta el fútbol... ...y, y nos ha unido más y, y hoy se ha visto ¿no?... ...yo con la afición estoy muy contenta desde, desde el primer día... ...desde el primer día siendo más, siendo menos... ...siempre han mostrado nuestro apoyo... ...el detalle que tuvieron el otro día... ...cuando se enteraron de la noticia venir al estadio... ...eso es de chapó, eso, eso suma... ...eso suma y el entrenamiento fue de otra manera... ...se llevó de otra manera... ...y bueno, y hoy ya se han encontrado ahí... ...las pancartas, la gente animando... ...ellos saben que no están, no, no, no están solos y... Y, y, lo, y son agradecidos, lo agradecen y, y seguramente y estamos segurísimos que no nos van a abandonar. Estoy segurísimo y que sigan así, esté quien esté. Més endavant ja en els esports podrem veure les imatges d'aquesta victòria del Terrassa ahir al camp del Martíning. Canviem de tema, Comissions Obreres ha denunciat que amb la reforma laboral les dones hi surten perdent més. La dona cobra de mitjana uns 6.900 euros menys que un home, però per un treball de la mateixa categoria i que cal d'una mateixa formació. Unes 150 persones han assistit a Sabadell en la 19a edició del Sopar Solidari. Una dona cobra de mitjana uns 6.900 euros menys que un home per un treball de la mateixa categoria i que demana d'una mateixa formació. D'altra banda, més del 17% de les dones treballen per sota del salari mínim mentre que entre els homes només ho fa un 7%. Són dades d'un informe sobre la situació laboral de la dona que s'han donat a conèixer amb motiu del Dia Internacional. Estem retrocedint amb drets laborals que havíem aconseguit que permetien una millor conciliació de la vida laboral i personal i familiar. I això facilitava també que les dones es poguessin incorporar al mercat de treball perquè havíem aconseguit alguns drets en termes de conciliació, en termes de permisos, i ara això, molts empresaris els estan retallant aprofitant la crisi, aprofitant la reforma laboral, i això genera una major dificultat a les dones que moltes vegades es veuen obligades, a més a més, a cuidar-se de tasques de cura de persones. Unes 150 persones han assistit aquest divendres al vespre a la 19a edició del Sopar Solidari que Comissions Obreres organitza amb motiu del 8 de març. Per primera vegada s'han reunit a Sabadell les delegacions sindicals de la Catalunya Central i el Vallès Occidental. La recaptació d'aquest any és per un projecte amb les dones de Guatemala. En un país on la dimensió de gènere no arriba, perquè és un país que està afavorint eh, la iniquitat entre les dones, fins a tal punt que per sindicar-se, com que són tutelades pels seus marits, han de demanar permís. Aleshores, a través de la capacitació, a través de la formació, a través de la sensibilització, és el que volem fer, empoderar aquestes dones i parlar de que els drets de les dones són drets universals aquí, allà i arreu del món. Comissions Obreres commemora 50 anys del sindicat a Catalunya. El sopar també ha servit per fer un reconeixement a les primeres dones sindicalistes, que des de Comissions Obreres van lluitar pels seus drets laborals. El mes de març és el mes per excel·lència de les activitats dedicades a les dones amb motiu del 8 de març. Aquest és el cas, per exemple, de la xerrada col·loqui que s'ha fet aquest passat divendres a la tarda al casal de la dona al carrer Galileu, organitzada conjuntament amb el col·lectiu Viterna i Arran Terrassa. La conferència ha portat per títol Dona treballadora en el sistema patriarcal capitalista i ha anat a càrrec de Begoña Casado, activista feminista i advocada. Begoña Casado pertany també a la coordinadora catalana per a la prevenció i denúncia de la tortura. Pàgina política, l'alcaldable per Convergència i Unió, Miquel Sàmper, ha explicat aquest dissabte les línies mestres del programa de govern. Sàmper ha denunciat la desactivació progressiva de l'activitat industrial, un refredament de les inversions, i ha transmès la seva preocupació per la situació econòmica i la taxa d'atur a la ciutat, la segona més alta de la comarca. L'alcaldable de Convergència i Unió, Terrassa Miguel Samper ha explicat les línies mestres del programa de govern de la formació als militants d'Unió Democràtica en el marc del grup d'acció municipal. Acompanyat dels regidors democristians, Antoni Perarnau i Cristina Valverde, el candidat ha exposat els que per la Federació Nacionalista són els principals problemes de la ciutat. Sant Pere ha denunciat la desactivació progressiva de l'activitat industrial, un refredament de les inversions i ha transmès la seva preocupació per la situació econòmica i la taxa d'atur a la ciutat, la segona més alta de la comarca per darrere de Badia. Per aquest motiu, l'eix prioritari del programa electoral serà intentar crear llocs de treball. Anem a guanyar, nosaltres sortim amb vocació, primer de tot, jo avui, per exemple, vinc a escoltar la gent, que em diguin realment el que necessiten de la ciutat, però nosaltres sortim com en qualsevol competició, amb molta elegància, amb molt respecte per la resta de contrincants, però amb una única voluntat, la de guanyar, perquè la ciutat necessita més que mai un canvi. 36 anys del mateix govern, sigui quin sigui, no és bo democràticament, i per tant ja és una qüestió de frescura i d'higiene. Eh? Les expectatives són de que és possible, de que és molt possible. Les eleccions municipals se celebraran el proper 24 de maig a la ciutat. Es coneixia aquest divendres al vespre. Carme Labòria serà la número 2 a la llista d'Isaac Albert amb Esquerra Republicana per Catalunya més. L'acord entre Esquerra de Catalunya i Moviment d'Esquerres més situa la regidora del PSC de número 2 a la llista dels republicans per a les eleccions municipals del mes de maig. Carme Labòria serà la número 2 a la llista d'Isac Albert a la candidatura conjunta entre Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres. La voluntat de més és arribar a acords amb partits d'esquerres per formar candidatures. Els pactes van més enllà dels republicans i és que Moviment d'Esquerres ha fet coalicions també amb Iniciativa per Catalunya Vers, Esquerra Unida i Alternativa o plataformes locals a altres ciutats del territori. La Bòria ha expressat que el principal objectiu és que els ajuntaments puguin constituir-se amb governs d'esquerres per ser el primer pas per transformar el país. L'exregidora socialista reconeix que ha estat una decisió difícil després de militar 34 anys al PSC i el seu pas pel consistori amb una tinença d'alcaldia. Implica a nivell nacional doncs, la voluntat aquesta eh, de, fer, eh, de fer pactes, de fer negociacions eh, a nivell d'esquerres. Esquerres, Esquerres eh, partits que, que, que per el tema social, el tema de cohesió i el tema catalanista estan en un, en un mateix nivell no? i és la voluntat doncs, del moviment d'esquerres en aquests moments ideològicament potser som els que més propers ens trobem. Per la seva banda, Isaac Albert ha destacat la voluntat de generar una candidatura oberta i sumar el màxim de gent amb l'objectiu d'aconseguir un bon resultat electoral. El lloc a la llista de la bòria pels republicans correspon al pes que té políticament a la ciutat. Per nosaltres és una gran incorporació perquè ens aporta coneixement, ens aporta coneixement de la casa, coneixement de la ciutat, preparació i voluntat de sumar el sobiranisme socialista en un projecte que també ha de ser important i decisiu en el, en el país. O sigui, sumem la voluntat de construir projecte de ciutat, de transformar la ciutat, de fer-la protagonista en el procés de, de, del país i sumem coneixement i, i capacitat de, de gestió. Les dues formacions estan treballant per redactar el programa electoral i han assegurat que hi haurà més representants de moviment d'esquerres a la candidatura. Canviem de tema. CaixaBank va concedir l'any passat 11 milions d'euros a finançament a empreses i autònoms a Terrassa i Rubí en crèdits ICO. Van dirigits a treballadors per compte pròpia i a petites i mitjanes empreses. Això suposa un increment del 14% respecte als préstecs del 2013. Amb aquestes línies de l'Institut de Crèdit Oficial es finança el 100% de les inversions de les empreses i també les seves necessitats de circulant. CaixaBank distribueix els préstecs entre els clients de la seva xarxa d'oficines a través del servei CaixaEmpresa. A tot l'estat espanyol CaixaBank va concedir l'any passat 1846 milions d'euros en crèdits ICO. El vapor gran ha acollit un mercat ecològic que a partir d'ara serà mensual. Es tracta d'una iniciativa impulsada des de l'Associació d'Amics del Vapor Gran i que, com dèiem, a partir d'ara es podrà gaudir tots els primers dissabtes de cada mes. El proper a fer-se serà el 4 d'abril. El Passeig del Vapor Gran ha acollit aquest dissabte el mercat ecològic i de proximitat. Es tracta d'una iniciativa impulsada des de l'Associació d'Amics del Vapor Gran i que a partir d'aquest cap de setmana es podrà gaudir tots els primers dissabtes de cada mes. És una manera d'activar, intentar activar aquesta zona que comercialment doncs, sempre ha costat bastant. Aleshores s'han fet bueno, diverses proves de fer mercats, de fer coses aquí en aquesta plaça sembla que han tingut èxit, aleshores doncs es va dir i per què no fem una mica de mercat periòdic? Entre, bueno, va venir la idea una miqueta entre tots els periodistes. S'ha volgut divulgar la importància d'una alimentació de qualitat per millorar la salut, promocionant la cultura culinària local i participant en la conscienciació mediambiental. A part d'activar la zona, és fer un mercat que creiem que potser aquí a Terrassa doncs, a nivell de, de mercat ambulant no estava cobert, que era un tipus de mercat de productes de qualitat, productes ecològics, si poden ser, productes artesans de qualitat i de la màxima proximitat que siguin possibles. No? El proper mercat ecològic i de proximitat serà el dissabte 4 d'abril. Sense ser aliens ni molt menys el que ha passat en el si del Terrassa Futbol Club a les últimes hores, amb l'empresonament del president i propietari del Terrassa Futbol Club, del qual en parlàvem fa uns moments a l'encetar aquest informatiu, els jugadors del Terrassa Futbol Club aquest diumenge jugaven i guanyaven el camp del Martinenc, el Guinardó, a Barcelona. Una victòria 0-3 que, juntament amb l'ensopegada del Rubí, fa que el Terrassa Futbol Club en aquests moments ocupi zona de play-off. El Terrassa Futbol Club s'ha col·locat per primer cop aquesta temporada en zona de play-off de després de guanyar 0-3 al Martinenc i veure com el Rubí perdia 0-1 amb la Pobla de Mafumet i el Prat empatava 0 amb l'Europa. Gallego, que continua veient porteria, ha avançat el Terrassa als 6 minuts amb un xut col·locat des de fora de l'àrea. El Martinenc ha tingut oportunitats per empatar a la represa, però els agarencs han estat més efectius. Àngel de la Torre ha fet el 0-2 i Jaime, a la sortida d'un córner, ha aconseguit el gol de la sentència. Con todas las dificultades, pues ganas, como ganas si te metes en playoff, ¿no? O sea, yo qué sé, si lo podíamos haber escrito de otra manera o, o, haberlo soñado de otra manera, pues sería esta quizá, ¿no? En, con todas las dificultades y, y ganas, un resultado abultado, sin sufrir. Y, y playo, no. Bueno, eh, estamos ahí, disfrutar el momento, pero no es el momento de aflojar. Vamos a disfrutar compitiendo, vamos a disfrutar entrenando fuerte, vamos a disfrutar haciendo todo lo que hacemos bien. O si sea, ahora no debemos de caer en la conformidad, ahora más que nunca, debemos ser muy fuertes mentalmente. Els de David Pirri son quarts, am 41 puntos. Dummen ya alta raza Repal al de Mar, Una buena oportunidad para consolidarse entre los cuatro primers. El Manlleu s'ha proclamat aquest diumenge campió de la Copa de la Reina d'hoquei patins femení després de derrotar a la final el Vultregà per 3 gols a 2. Una competició en la qual l'esfèric no va poder passar dels quarts de final. El conjunt agarenc entrenat per Jordi Calafell va caure divendres en la primera ronda davant del Gijón per la mínima, un gol a 0. Les agarenques van fer un partit molt seriós contra un equip ple de jugadores internacionals, com ho demostra l'equilibri al llarg dels 40 minuts. L'Esfèric va tenir opcions d'avançar-se en el marcador i fins i tot de passar a semifinals, però va encaixar l'únic gol del partit a dos minuts pel final. La seva autora va ser Sara González. Les de Calafell ja no van tenir temps per reaccionar, tot i l'eliminació, això no deslueix la bona imatge mostrada per l'Esfèric en la seva primera participació a la Copa de la Reina d'hoquei sobre Patins. Més de 3.000 persones han celebrat el Dia d'Andalusia als Ballots. Els propers dos anys, Terrassa tornarà a acollir la jornada que ha estat organitzada per la Federació d'Entitats de Cultura Andalusa a Catalunya i la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa a Terrassa. La Masia Els Ballots ha acollit aquest diumenge, per segon any consecutiu, les jornades de convivència per celebrar el Dia d'Andalusia. Més de 3.000 persones d'arreu de Catalunya s'han aplegat a Terrassa per commemorar aquest dia en un ambient festiu, familiar i cultural. Nombroses entitats andaluses han estat presents a l'acte, on hi ha assistit l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat pel regidor de Cultura Amadeu Aguado. És tot un honor acollir totes aquestes entitats d'arreu de Catalunya a no? en l'entorn de la celebració del Dia d'Andalusia fer d'anfitrions en un lloc com els Ballots per, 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 segon any consecutiu, eh, amb un dia esplendorós i d'alguna manera, doncs, eh, bé, eh, culturalment parlant, socialment parlant, doncs, doncs aquests actes que, que ens agrada que Terrassa estigui, estigui en el mapa, en el mapa doncs, de les entitats eh, eh terrassenques i en aquest cas en el mapa de, les, de totes les entitats catalanes. No? La gent s'està comportant divinament bé, que és una de les coses que no, que no ocult, que no, per lo que esperamos, ...y después, pues la, por parte de la institución... Nos, ...se han volcado también con nosotros... ...llevamos cuatro días aquí, adecentando el espacio... Que, ...que ha quedado pues con todos los, los honores del mundo... por consiguiente muy, muy contento, muy a gusto... ...y con muchas ganas de continuar haciendo cosas esta. ...aquí estamos andaluces pero están extremeños... ...ahí, ahí en Manchego, ahí, ...o sea que estamos como muy en, en la línea todo ...y hoy el día es, es, es idóneo, con lo cual encantadísimo". En els propers dos anys, Terrassa tornarà a acollir aquestes jornades que han estat organitzades per la Federació d'Entitats de Cultura Andalusa a Catalunya i la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa a Terrassa. I més celebracions. L'agrupació Folclòrica Municrits ha celebrat aquest diumenge el seu tradicional dinar de Germanó. L'acte s'ha fet al restaurant Milton del carrer Sant Cosme, a Can Anglada. La finalitat d'aquest dinar és reunir els membres de l'agrupació en un dia de Germanó sense assajos, reunions concursos ni actuacions. Després del dinar, l'agrupació presidida per Núria Escudé i Guil ha lliurat les distincions, els premis i els trofeus obtinguts per les colles sardanistes de l'entitat durant la passada temporada una actuació de les colles amb unicrits i petits amb unicrits ha posat el punt i final a l'acte. La regidora de Teresa Casals ha assistit a, per delegació de l'alcalde a aquesta festa de, de l'agrupació fundada l'any 1948 i adherida a la Societat Coral Els Amics. Sí. Més de 8.000 persones han visitat aquest cap de setmana al recinte firal l'exposició Dinosaures XXL per un únic preu de 6 euros, grans i petits s'han deixat seduir pels dinosaures. L'exposició ja ha passat per Saragossa, València, Tarragona o Barcelona. I la setmana vinent s'estarà 15 dies a Granollers. Més de 8.000 persones han passat aquest cap de setmana pel recinte firal per visitar l'exposició Dinosaures XXL. La imatge de cues a l'entrada ha estat l'habitual tant dissabte com diumenge. A dins, una trentena de rèpliques a tamany real de 8 espècies diferents de dinosaures i d'un espai dedicat a la història de l'home neandertal. Aquest espai, de caire més científic i divulgatiu, ha reproduït un poblat per mostrar com l'home, de fa 200.000 milions d'anys, vivia i caçava mamuts. Més de 100.000 persones ja han vist en diferents ciutats aquesta exposició i fan gira per tota Europa. Quin és, doncs, l'èxit d'aquesta mostra? L'hace especial perquè és es familiar, és per a tots els públics. Eh, tenemos eh, reproducciones a tamaño real de dinosaurios, tenemos dinosaurios móviles y obviamente también jugamos un hándiga muy importante, el precio. Y otra cosa muy importante, el tiempo no tenemos un tiempo de exposición, la gente es una entrada libre y puede estar todo el tiempo que quiera, puede hacer fotos, tenemos una zona de excavación para los niños y eso hace que sea entretenido y ameno tanto para el papá como para el niño. Per un preu únic de 6 euros, grans i petits s'han deixat seduir pels dinosaures XXL, sobretot els més petits, tots amb alguna predilecció. Els mamuts, La feria está bien bastante porque hay muchos dinosaurios y todo eso. Y lo que más me ha gustado son el dinosaurio Rex. Es muy grande y hay dinosaurios muy altos, parecen reales. Suanfetmolbe, Madin, Lucy, Todd y pensaron cómo farían y al material y también parque y atracciones y vídeos y cosas. Bueno, me ha parecido bien, los dinosaurios, todo esto. A mi m'ha agradat molt tot perquè està, la majoria està anant a Manresa i també el dinosauri que es movia era molt xulo. L'exposició ja ha passat per Saragossa, València, Tarragona o Barcelona, entre d'altres, i la setmana vinent estarà 15 dies a Granollers. El festival de jazz continua en marxa. La primera batllada doble del certamen a la nova jazzcava ha presentat aquest divendres a la nit dues propostes úniques i exclusives de petit format que han deixat el descobert al descobert el mestratge de grans solistes. Així d'entrada s'ha pogut veure i escoltar el pianista de Nova York, George Cables, i el navarrès eh, Javier Colina, al contrabaix. Tots dos són vells coneguts que s'han tornat a reunir aquest passat i damunt d'un escenari. Amb imatges del concert de George Cables i Javier Colina, acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i per internet. Bona tarda.